penseu? Bé, jo vull contar-vos una cosa. M'he comprat una casa. Gràcies. Gràcies. Sí. 35 metres quadrats. 35 anys d'hipoteca. Isca any per metre. Sona condemna, ho sé. Perquè ho és. Clar, i vosaltres us preguntareu, xica, i per què et claves en este fangar, no? Per a poder fer reformes! Xica, quin comboi reformar. Jo és que era molt aficionada a estos programes de reformes dels Estats Units. Els heu vist? Sí? Allà un dilluns veuen la casa i el dimarts a migdia, ja l'han comprada i pim-pam, ja estan tots ahí fent reformes. Pensat i fet. Així... Imagineu-vos el que m'ha costat demanar el permís d'obra i aconseguir que Reformes Batista em fera el pressupost. És que al costat de la meva peripècia, la de Frodo per destruir l'anell va ser un berenar a la platja. I és que no som iguals, no podem comparar. Perquè, clar, no són iguals les mides d'una casa així, que les mides d'una casa allà. És que, com són els americans? És que tot els sembla menut. Per exemple, no? Ves que una casa de 200... L'accent americà, Ves que una casa de 200 metres quadrats amb la meva dona i sense que t'haig menuda. Amb 100 metres per cap, O, esta és la meva favorita. Visc a una casa de 320 metres a la meva caniche. I necessitem una de més gran. Necessiteu una de més gran per a què? Si és una caniche. Perquè tu veus una parella jove, no? D'origen indi. Clim. I el presentador que els pregunta: i de quin pressupost estem parlant? I ells, dubtant, Clim. $1 milió. De $1 milió? Va, ves tu així al banc i demana $1 milió, que te diuen que deixes el teu fill primogènit d'aval, com a mínim. O no? De què treballa la gent als Estats Units per a guanyar tants diners? Què hem fet malament? No sé, perquè així per a tindre aquestes cases o les furtes com els Franco o et dius Leonor i vas per a reina d'Espanya. No? Que després tu veus el programa i en realitat els propietaris s'estalvien molts diners, perquè ells són participatius, Ells arranquen parquet, lleven el paper de les parets, tomben barandats, barandats! Si les parets són de cartró! Tu prova sí, a un pis dels nostres, agafar la massa i... I m'emprendre a tombar parets de formigó armat. Si és que no és igual, perquè el que t'estalvies en l'obrer te l'acabes gastant en el fisio, sí o no? No és igual, perquè així les cases estan ben construïdes. Bé, així les cases estan construïdes, ja van. I és que sembla que això de tombar parets enganxa, Enganxa molt, com l'heroïna en els 80, O com menjar tramussos, que no pots parar ahí. Tu comences per una paret, així, i és que amb l'ànsia de tombar, si et descuides, has assolat la casa sencera. Sí. Jo recordo un programa en el que van començar tombant murs i van acabar amb una quechua al jardí. Sí. Feliços amb l'espai obert, Cagant sense parets, però feliços, Almenys, encara no he trobat Aluminosi. Això és una altra. Sí, perquè tu mires els programes de reformes i sempre acaba apareixent Aluminosi, o Corcó, o Amiant, o el cadàver de Jimmy Hoffa.
Sí. Clar, que estic pensant que ara, així entre nosaltres, jo també al·lucina, perquè és que als Estats Units es suposa que fan una inspecció prèvia a la casa. Que tu dius, què miraran ahí? Perquè mai troben res, a que no? No. Clar, després, quan ja està comprada la casa i ja estan fent reformes, apareix tot. A mi ja m'ho dia Batiste. A mi me deia, che, Pepa, això fins que no comencem les obres no se pot veure res. Doncs mira, Batiste, carinyo, torna més diners que mirar per damunt també sé fer-ho jo. Ja està bé. Bé, després ja, quan ja està tota la reforma acabada, arriba el moment en què els americans ho decoren tot. Che, tenen un gust, estos americans, perquè a més, ells s'adapten amb la personalitat del client. No sé, que eres músic? Te pengen guitarres per tot arreu. Que t'agrada la mar? T'ho decoren amb detallets mariners. Si eres de Vila-real, igual te la licaten sencera. Són així ells, Tot molt personalitzat, molt personalitzat. Res a veure amb nosaltres, els valencians de carrer. Que nosaltres, el tema de la decoració... Per a nosaltres és un altre rotllo, i més des que han posat l'Ikea al Fafar. Totes les cases estan decorades igual, perquè totes les cases tenen els mateixos mobles. El meu veí de baix va estar 2 setmanes vivint a ma casa. I ell convençut que era la seua, de veres. Clar, és que deia que el sofà d'Estocolm era igual que el seu i que s'havia enganyat. Ai, per agafar les birres bones de la nevera no se va enganyar el cara de nas. Bé, i després de la reforma i la decoració, arriba ja el moment del clímax. Txan! Este moment m'encanta, perquè és el moment en el que els americans cuiden fins i tot l'últim detall. I posen com unes magdalenes, unes cupcakes, posen un bol amb fruita i ja li donen les claus als propietaris. I els propietaris ploren i està, 1.000.000 de moniatos que els ha costat. No han de plorar, no han de plorar. Va, home. Ara, que bonico els ho han deixat, Tot bonic, preciós. Nosaltres també plorem. També plorem. Perquè en lloc de magdalenes, el pintor ens ha deixat les migues de l'entrepà sí, el pot buit de cervesa allà i uns calçotets bruts a la pica del bany. No és comparable, jo sé que el final no és comparable, però és que no som iguals els americans i nosaltres, no? Ells tenen el Golden Gate i l'Empire State, i nosaltres què tenim? Els ponts de Calatrava i les escultures de Ripollès, no? Estic pensant que no són comparables igual, no? Que no són tan famoses. Però que a gust ens riem, Bé, jo estic contenta perquè estic fent llar, estic fent ma casa. Xicoteta, sí, xicoteta. A les afores, també, sí. I amb interès fix, sí, però ma casa a la fi, sí. I que només en 35 anys serà meua. I estic pensant també que, si Déu vol, i Batiste m'ho fa baratet, molt pront amb cuina oberta al saló. Així és que aneu preparant-se, que igual faig braves i vos convido a tots. Vinga, gràcies.